Doncs vinga, seguim aquí, i és que ja sabeu que últimament estem tenint una sèrie de seccions on nosaltres posem en manifest algunes d'aquestes tasques que fan uns influencers a les xarxes, ja pot ser a TikTok, ja pot ser a Instagram, ja podria ser a YouTube, etc, que creiem que no estan encara manipulades, no estan utilitzades, no estan com potenciades per un català o una catalana. Molt bé. Llavors, us en recordeu que vam posar de manifest el mukbang? Exacte, allò de menjar. Sí, i altres cosetes. Doncs avui portem una nova secció i ho farem amb 3 exemples. Jo que he detectat, perquè jo em vaig fixant amb tots els influencers, Jo em fixo en que hi ha persones que aquí no estan realitzant segons quines coses i de cop i volta penso, tio, és que potser un nen, una nena, un jove, un young adult a casa... Un young adult, clar que sí. Un young adult a casa pot pensar, és que jo a partir d'aquí em puc forrar, o és que jo a partir d'aquí em puc fer viral. I no hi ha res més xulo que li agradi més a la societat actual de la nostra edat que viure del cuento, Vinga! Doncs anem a fomentar una miqueta això, a moda broma, però en realitat és veritat. Però no, és broma, però no. Bé, és broma, però si vols no és broma. La cosa és aquesta. Hem portat 3 exemples de 3 persones molt properes al Loft, que nosaltres estimem moltíssim i que a sobre estan fent aquí una tasca vital, on han portat a terme aquestes coses, però no com una tasca que sigui pròpia i característica d'aquest influencer o influencera. Vale? No. La cosa és que ho han fet un cop, però és que cada cop que ho fan els hi surt de bojos. Per tant, noies, sabeu que vam dir que també estàvem buscant un nínxol de mercat on catalans i catalanes fossin el nou Peldaños? Exacte. Vale, doncs aquí tenim, doncs, les noves creadores de haul de supermercat. Vinga, molt bé, també. A veure, noves creadores de haul de... Vale. Vale, hi ha molts tipus de haul. Sí, exacte. Expliquem què és un haul, primer. Un haul no és aquest caramel que et fiques a la boca i de cop i volta et dona un mantolat que flipes. Graduada en comèdia. Badumts, ¿vale? No. Un haul és el que els influencers i les influencers utilitzen com a nom per dir i determinar què és el que treuen amagat d'una caixa, d'una capsa, d'una ossa, de darrere de l'armari, d'una muntanya de la seva habitació que estava amagadíssima, tot plegat. O sigui, és revelar allò que tens amagat. Exacte. Tipo, doncs mira, m'he comprat això al Zara. Vale? M'he comprat això al Zara i de cop i volta doncs, tinc aquí l'armari ple, però jo vull fer un haul ensenyant aquestes peces de roba i a sobre, si estic una miqueta més exquisita o exquisit, a sobre me les poso, faig una miqueta de passarel·la, modelet, palmet i culet. Vale? Llavors, això es porta molt entre els influencers. Exacte. Què es porta entre l'anti-influencer base? Anti-influencer, com a concepte, perfecte. Clar, que també arriben a ser ja els influencers normals i corrents. Doncs ensenya què porten a la seva compra del súper perquè la penya es pensa que un influencer és com aquella persona que té tants diners que tindrà el bo i millor del supermercat. Paleta, pota negra, salmó, caviar, salmó, coses sí. d'aquestes. Doncs no, la gent també és humil, la gent és de carrer, la gent és de barri, la gent és de casa seva. Anem a veure quins són els casos amb la Berta Roca, la Quinda Galis i l'Alberto Gadel. Vinga, comencem per la Berta Roca i què porta el seu haul de compra. No sé si tu tens hype ara mateix, Manel. La Berta Roca, jo tenia entès que li portaven la compra a casa, que ja és un detall important en aquesta història. Li portaven la compra a casa, vale, fins que va voler portar-nos la contrària i va arribar a casa d'aquesta manera. Oh my gosh. Acabo d'arribar del súper pel meu carrito, sí que toca haul. Quin valor! En total uns 50 euros. He pensat que m'he semat molt, però bueno, estic molt contenta. Primer una miqueta de xocoflakes, m'encanta esmorzar això. Gelats, sempre els agafo, aquests són els meus preferits. És ella, Maduixes, les he vist allà, tenen tan bona pinta, me les menjaré ara per berenar. Això és crema de carxofa. Vaig provar un dia, no em va apassionar. But it was good, you know. 1, 2 i 3 caldos, sempre a Neto, és el millor. Puré de patates, mai n'he comprat, però a casa meva, quan vivia amb els meus pares i tal, em feien molt i m'agrada molt, així que... I per la sopa, 2 de Meravilles, que és la millor pasta del món, i això, que no sé com li dieu vosaltres. Xampinyons, colacao. En aquesta casa som de Nesquik, sempre, però el meu nòvio és de colacao.
Així que love language. Després he comprat pit de pollastre rebussat, bistec de vedella. Sí, és que, clar, és que crea tant contingut d'outfits que de cop i volta un es confon. Vestit de carn. Vestit de carn. Així que n'he agafat 6 d'individuals. Molta gent diu, per què? Si la de l'aixeta és bona, serà la vostra. La meva és terrorífica, no em vull morir. Arròs especial per fer risotto. No pot parar. vegan, Bueno, a més la de Berta Roca ens ensenya tot el que ha comprat i és una miqueta de menú infantil amb un vi. Exacte. Vale? O sigui, Molt ben resumit. és Molt que ben resumit. és només menú infantil amb Amb vi. un vi blanc. I punt! Que això perquè servirà segurament té arròs, té bolets, potser vol fer un risotto. Sí, perquè hi ha l'arròs aquest especial risotto. Sí, la pista era bastant gran, sí. La pista era bastant gran perquè la Berta tampoc és una persona que es posi aquí a prendre's el seu vinet ni les coses aquestes. No, no. Que la veritat és que no. No se sabe. Llavors, aquí tenim el gran exemple, que és la nostra Berta Roca, que és una de les millors creadores de contingut tiktoker que tenim a Catalunya i m'atreviria a dir a resta de territoris també. Sens dubte. I després, qui la segueixen? Doncs les persones que nosaltres estimem moltíssim aquí al Love. Kinda Gallings! Va, vinga, anem a mirar la nostra gala. Què fa ella? És que l'únic que està ingerint i emmagatzemant el meu estómac és estrella d'am. No sé si tinc ressaca... Ella t'explica que se'n va al súper. Ella, abans de fer-te el haul, se'n va al súper. Gent reposant... El procés, El procés. Tot el procés, Manel. Música rave. Hòstia, boníssim això. Sí. No penso cuinar, no penso bullir pasta. Vull pasta fresca que tardi un segon en fer-se. Rave. Tinc unes ganes de puta. Com no surti del súper ara mateix i mengi, vomito. També t'ho dic, m'ha fet una miqueta fastiguet, aquest haul. O sigui, abans de que arribi el haul és... Vale? Consum. Haul de la compra del consum. Catalunya. La meva primera compra són iogurts d'Alpro. Alpro no patrocina aquest espai. Aquest espai el patrocina la meva cartera. Odio el iogurt amb totes les meves forces. És l'únic que m'agrada. Des de que Operació Triunfo mengen Alpro, jo vaig decidir provar-lo i ara és una addicció. Aquarius, perquè com que tinc ressaca, va bé per la ressaca. Aquesta és la meva conclusió. Quan em feia mal de panxa, la meva mare de petita em donava Aquarius. Un pebrot. Ja que estic al súper, un pebrot i aigua, no? I el meu dinar. Aquí a casa doncs ja hi havia, no?, per menjar, però no em venia res de gust. Bacallà. Com que estic en my experience provadora de coses, mai he provat els ñoquis. Pesto. No t'ho perdis, que a part del haul, després ens cuinarà els ñoquis amb pesto. Ah, després fa també allò de cuinar, T'ho Perfecte. juro. Spoiler. Surt fatal. Mira la pinta que tenen els ñoquis de la Kinda Gallings, després els prova... Buf. Mira, a mi aquest haul m'ha fet molta gràcia perquè és la gala i a mi la gala pues, em fa gràcia i l'Alberto em fa el doble de gràcia perquè és que els dos vaya dupla. Però la cosa és que entre que amb la ressaca fa 3 basques mentre està comprant un pebrot i coses al súper, arriba a casa, es cuina uns ñoquis mal fets i se'ls menja amb desgana, aquest haul no seria un haul on jo basaria la meva personalitat ni la meva vida. No acaba de quedar-se bé. I no hi ha una cosa que et faci més ràbia, que és que quan tens ressaca no poder menjar bé. Si l'únic que vols menjar és... O sigui, l'únic que vols fer és menjar quan tens ressaca. Hidrats de carboni te'ls demana el cos, és molt fort, eh? Sí. És que necessites pasta. Necessites recuperar. Bueno, doncs ella tenia bacallà a la nevera, ho reconeix, però ella se'n va al súper i necessita fer el seu haul del consum com a bona catalana, servint a Catalunya. Ara. I així ens ho demostrava ella. I l'última persona, però no la menys important, el nostre Alberto Gadel, que avui ens porta també doncs, una prova de com es fa un haul de menjar de supermercat. Mireu d'on vinc, del Mercadona. Cada un ha comprat a un súper diferent, eh? Haul de la compra. Let's go. Bròquil de microones, com sempre. Una tia que no vol cuinar. 6 platanacos enormes, nenes. Mireu això. Amb mis favoritos. 2 tomates. No. Perquè sóc tan fitness. M'encanta perquè la meva versió fitness fa la compra i jo després estic aquí a les 5 de la tarda i penso, me apetece un donut. I no hi donut. Pasta de lentejas. És que té raó. Per mi això és la definició de Gimbro. Més coses de Gimbro. Natillas de proteïna. Voy a construir unos músculos. Més coses de Gimbro. Queso batido per parar un tubo, nenes. Lo millor que es pot esmorzar, queso batido, està que te cagas, amb plàtano i nous, us ho juro. My Alpro de confianza. També, eh? Ui, ojo, Alpro, eh? Com ha calat, Alpro, amb Operació Triunfo. Està que te cagas. Els ous que li van faltar al teu ex, per dir-te que s'havia liat amb la teva millor amiga. Oh! Pollo, que no polla. Salmon! Mireu quant de salmó.
Ja no diré que és el capritxo de rica perquè ho és, tothom ho sap, per tant, anem a ignorar que ha costat 8 euros. Quinoa, perquè una tia fitness ha de tenir coses d'aquestes en el seu armari. Arroz, un minuto, perquè a part de ser una tia fitness, també som unes businesswoman que no tenim gaire temps. I love patatones. La patatona. La tonyina en llauna. El trauma de mi vida. Fins aquí el know-how de la compra. Adéu. Què n'opines? Em sembla perfecte aquest nínxol. És que simplement fa gràcia, o sigui, és simplement, vés al súper, agafa el teu carro de la compra, torna amb el teu carro de la compra, demostra que no t'arriba la compra a casa, no? Exacte. I a partir d'aquí comença a fer una miqueta de show, una miqueta de gestos, una miqueta de ximi-ximi, una miqueta de xuleria, t'inventes 4 coses que vagin relacionades amb una miqueta d'amor, no? Que vagin relacionades amb una miqueta de festa, de vida, de gent jove, fitness rat. I ja està. I que si et surten patrocinadors després de fer aquest tipus de contingut serà tipus al bon preu, al Mercadona. Total. I és el millor que et pot patrocinar la vida perquè el menjar és el lloc on més diners et pots deixar durant el mes després del lloguer. Per tant, si et patrocinen això i et donen dinerets... Doncs res, nenes, nosaltres aquí només traiem informació de qualitat i servei, només volem que sigueu uns influencers catalans ben parits i que tingueu el vostre nínxol de mercat, que a nosaltres això ens encanta, per això us posem de manifest aquestes petites feines d'influencer que encara no estan prou explotades a Catalunya. I ja està! Bravo! Molt a bé! fer-se ric tothom! Bueno, escolta'm, aviam si ens fan cas i comencen a sorgir cosetes aquestes que nosaltres ja portem 3 píldores i seguirem, col·legues, i seguirem perquè aquí, fins que no triomfi tothom, no pararem. Molt ben dit, Xènia Casado. Si voleu recuperar tot el contingut del Love, recordeu que ens podeu mirar a través del videopodcast de Spotify i també seguir-nos per TikTok i Instagram d'Eva.